3,9, és la temperatura idònia de fermentació que ha de tenir aquesta pasta, que és la del pa integral, per ben treballar. Aquesta ha de sortir un pèl més fresca perquè és una pasta que es farà un pèl més tard, i això ho tenim. Estem traient aquí 9.600 grams de pasta. Aquests 9.600 grams són 600 per 16, que són les divisions que ens ajudarà a fer. És a dir, en comptes d'enfarinant les caixes, posant-hi oli a les caixes, no varies la hidratació, cosa que si anessis posant farina, al cap i a la fi acabes eixugant la pasta. Fet, Enric? Molt bé. Molt bé. Ara estem mesurant el llevat natural. Potser aquesta operació és important que la tingueu present, perquè això és el llevat natural, que és l'especificitat més important del pa que treballem nosaltres. És un llevat de conreu natural fabricat directament aquí a la casa, i són llevats espontanis, llevats que viuen en general a l'escorça dels blats i directament al medi. Aquí ve l'aigua, que està, en aquest cas, mesurada a 20,5 graus. Arrenquem la pastera a primera velocitat, arrenquem a la inversa i li preparem 6 minuts a segona velocitat perquè ens acabi de deixar la pasta exactament al punt. Que a partir de la pastada no tan blanca, diem nosaltres, farem aquest pa que es diu de gallaret i oli d'oliva, i no enganyem, gallaret i oli d'oliva, i en farem una altra barreja que en diem de nous i panses. Em van convidar per ajudar l'Estrella, la que era la filla del forner de Tavertet, a fer coques per Sant Joan. Ella es volia jubilar i volia que algú li aprengués l'ofici. I vaig anar-la a ajudar, vam coure entre 70 i 80 metres de coca. I em va semblar tan extraordinari que em va quedar una llavoreta plantada que no va germinar fins molts més anys passats, molts i molts anys. Doncs comencem a plegar pastes, per aprofitar tot el gluten que tenim, que és escàs, les farines que treballem nosaltres, doncs intentem millorar-ne la qualitat plegant-les cada 20 minuts, mitja hora. Ara les deixarem reposar 20-25 minuts. Segurament és el darrer cop que hi tirarem llenya al forn, és més o menys des de les 5 de la matinada que està escalfant-se. Llavors li acabarem de posar uns quants pals més, però poca cosa, perquè estem a punt d'arribar a la temperatura idònia, que en aquest cas avui serà d'uns 230 graus. És un forn principi dels anys 70, que havia treballat a la costa alacantina, pràcticament 8 anys. És un forn d'inèrcia. Aquest matí, quan hem arrencat, estava a 210 graus. Ara simplement estem matisant la temperatura per arribar a 230. Sí, és un ofici complex, treballes amb matèries vives, les matèries vives són molt canviants, hi ha molts elements que alteren el creixement dels llevats. Això vol dir que has de tenir nas, has de tenir vista i fins i tot has de tenir quasi oïda per saber quan el pa és cuit. Llavors és un ofici d'entrenament, és un ofici d'hores que requereix un procés d'aprenentatge llarg, si és possible de passar per bones mans, per bons professionals que t'acabin d'ensenyar els molts i molts secrets que són quasi inacabables, aquest ofici. No s'acaba mai d'aprendre. Us he dit 25 llonguets, aproximadament 2,5 quilos de pasta, per tant, 25 llonguets vol dir que sortiran, si fa no fa, 100 grams cada un. De moment, ara s'ha de relaxar, i fins que no relaxi jo no puc fer la següent operació, que és aplatir-lo, estirar-lo i després començar a plegar-lo, a contraplegar-lo, a estirar-lo, fins que arribarem a la forma final. Fet això, fem un contraplec. Un altre.
aquesta mena de botifarra l'estirarem fins que faci 1,80 m o 2 metres. I aquí continua el procés. Novament, temps de relaxar-se, temps de reposar i temps de fermentar. D'aquí 10 minuts continuem el procés d'estirat i plegat del llonguet. Ara passarem d'aquesta forma a una forma simplement més allargassada. I fem un contraplec. A plegar-lo longitudinalment. Vol fermentar. Un cop està ben aplatida, tornem a fer aquest plec, que és el penúltim d'aquesta operació. Molt bé. Aquest és l'últim plec. Tots aquests plecs es fan per aconseguir que sigui per un cantó una pasta d'una certa densitat, però que a la vegada sigui lleuger en boca. I comencem a debitar-los. S'han de deixar reposant i fermentant una bona estona fins que s'engreixin. És quasi una feina de compromís social, aquesta. Nodrir amb aliments de primera qualitat el teu entorn immediat, el teu entorn social immediat, és una cosa que té un punt de màgic, un punt de primari, però a la vegada un punt de preciós. Els dos corrons metàl·lics els vaig ajuntant de tal manera que aconsegueixo que la mantega em faci la pel·lícula de la dimensió que a mi m'interessa. Ja l'he estirada. Ara vaig a buscar el pastó de croissant. Anirem laminant-lo successives vegades fins que aconseguim una pasta de full, però en aquest cas una pasta de full fermentada, a diferència de la pasta de full ordinària, que és una pasta morta, sense ferment. Aquí tinc el marc que necessito. Incorporem la mantega i farem el primer plec, que és un plec simple per treballar per nosaltres. Corró contra corró, anem estirant, i aquí comencem a fabricar el full fent plecs. Capes de pasta, capes de mantega. Ara ho hem de deixar refredar, que la mantega torni a agafar cos, i això ens permetrà tornar-la a estirar, i llavors farem un plec doble. Aquest que hem fet aquí es diu plec simple. La realitat és que el pa elaborat com l'elaborem nosaltres, artesanalment, això és un ofici que tendeix a la mort, a una mort irremeiable. És a dir, el pa que consumirem és pa industrial. Això és una divisora hidràulica molt respectuosa, una divisora de ganivetes, que es diu, molt més respectuosa amb les pastes que les divisores de pistons que es feien servir abans. Nosaltres, pel tipus de pasta que treballem, molt baixes en gluten, necessitem alguna cosa que treballi com es treballava manualment. Per tant, ho tallarem amb aquesta ganiveta, es veurà de seguida. Un pèl de farina per evitar que s'enganxi. Amb això homogeneitzem el pastó. El col·loquem a lloc, col·loquem la ganiveta. I tenim 9 divisions, que no són perfectes, però són molt aproximades. Les divisions que fa en aquest cas són divisions de 900 grams. 900 grams serveixen per fer pans de 3/4 de quilo. I això és així perquè a dintre forn
perdem el 20% de la pasta en forma d'aigua que s'evapora. Aquesta pasta que fa l'Enric és la pasta integral. El pa més integral que fem nosaltres, que és el que té el nom de la casa, li diem corcó, i és integral aproximadament el 70%. Aquesta operació en diem funyir la pasta. Funyir la pasta vol dir donar-li la forma que acabarà tenint per entrar al forn. És a dir, estructurem els pastons, donem tensió i generem la forma necessària. Cada mestre forner té el seu gest particular, però sempre l'objectiu és aconseguir una pell fina, llisa, i que quedi a punt per seguir fermentant i creixent adequadament. Sent pastes febles en gluten, com les pastes que treballem nosaltres, aquesta operació és particularment delicada. Nosaltres necessàriament hem de funyir a mà, perquè si no funyissin a mà, si això ho intentéssim fer amb màquines bolejadores, l'esparracaríem tota aquesta pasta. Nosaltres oferim un producte fabricat aquí amb ingredients bàsics, primaris, elaborats aquí. Això passa poc, passa molt poc. Un croissant resolt. Acabem de fer una napolitana, un croissant, i ara farem una cosa que ens agrada fer molt a nosaltres, que en diem tifetes. Per motius obvis, en diem tifetes. Com que treballem amb mantega, hem de treballar a temperatures baixes. No ho podeu sentir, però fa una fressa tremenda en aquests moments a dintre forn, perquè el forn està a uns 230 graus, una mica menys de 230 graus, hem tirat aigua freda i ha evaporat sobtadament. Molt bé. Aquest pa està disposat a la catalana sobre una tela de lli, una tela crua de lli. Nosaltres treballem amb sistema català i amb sistema francès. El català és sobre tela de lli, el francès és sobre vanetons, sobre paneretes. Sovint la gent pensa que és purament decoratiu i no és el cas. Això evita que el pa s'acabi cremant per una exposició massa violenta al xoc de temperatura. Aquests talls serveixen perquè el pa faci un creixement endreçat a dintre del forn. Aquest pa és el pa de corcó, que diem nosaltres, que és el pa més integral que fem. I li donem aquesta forma de tall, és una forma com d'espiga. Sí. S'ha d'aprofitar cada centímetre del forn, llavors és molt important no badar perquè aquests pans un cop entren no es poden moure fins que han quallat i això passarà d'aquí 20 minuts, 25 minuts, no abans. Els motlles els fem per motius diversos. Un d'ells és perquè el pa que creix en un motlle fa una crosta molt més delicada, molt més fina. Llavors, les persones que tenen dents delicades agraeixen crostes més enraonades, més abordables per les seves dents. Llavors, hi ha una part important de pa que el fem amb motlle
precisament per això. Jo penso que sempre quedarem 4 gats, tindrem, evidentment, la nostra clientela, perquè la qualitat de pa que s'aconsegueix elaborant-lo com l'elaborem nosaltres i la qualitat del pa d'indústria són dos conceptes totalment diferents, però segur que serà un consum residual, un consum de qualitat, de gent compromesa culturalment, nutricionalment, però clar, això és un percentatge petit de la població. Molt bé. Teu també per tallar. En tenim 3. 4 de 3 quarts i 2 de quilo. Jo et diria que els teníem. Tots teus. Montseny, te'n series un carrito per l'avenc? Pensar que a les taules de cada dia se serviran moltes viandes, però que la major part d'elles aniran acompanyades d'una llesca de pa nostre, és alguna cosa francament bonica.